Bona tarda a tothom. Ara feia 2 anys que no fèiem la conferència d'hivern, tot i que vam fer alguns actes a través de streaming. Avui també la conferència es pot veure per YouTube, per streaming. I vull disculpar la presència del president de l'ICEA, que havia de venir, però no va poder venir, no ha pogut venir, i jo presentaré a l'amic Albert Cubeles. L'Albert Cubeles i Bonet és historiador, ha estudiat àmpliament jardineria a l'Escola Rubió i Tudurí, i ara treballa al Departament de Jardins Històrics de Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona. Arrel d'unes descobertes de la documentació del Parc del Laberint, doncs ha fet una recerca important i ha descobert coses realment interessants i que no se sabien o que es pensaven que eren d'una altra manera del que eren. Per tant, avui ens anirem a casa amb coses apreses que o teníem mal enteses o mal sabudes, i ara les sabrem d'una manera més certa. Res més, i dono la paraula a l'Albert. Gràcies, Jordi. Sempre parlant d'aquesta sala sempre és un repte. Bueno, i en aquesta institució alguna vegada m'ha tocat fer-ho, però igualment sempre genera un cert pànic escènic, haver de parlar en aquí. A veure si posem en marxa la presentació. Bé, evidentment, els jardins del laberint, és obvi que per tota la gent que ens agrada la jardineria, són un referent indiscutible en aquesta ciutat i en el país. Són dels jardins més antics que tenim i són, jo diria, una de les joies, bueno, diria, dic, afirmo, una de les joies de la corona. Molt bé. D'aquests jardins... és que ho veig... Em despisto una mica la pantalla. Bàsicament, aquests jardins, la finca ja existia, és una finca força antiga, vinculada a famílies de prohoms barcelonins, els Vallseca, són gent que ja tallaven el bacallà en aquesta ciutat al segle XIV. I finalment arriba per allò, la transmissió i les acumulacions patrimonials, finalment a mans de Joan Antoni Desvalls. Joan Antoni Desvalls és un personatge important i a mesura que anem coneixent la seva peripècia personal i en aquest cas a través de la documentació familiar, i amb això em remeto a l'excel·lent monografia de Josep Fernández Trabal, historiador de l'Arxiu Nacional, que és la persona que va aconseguir que la família traspassés, lliurés el seu importantíssim arxiu a l'Arxiu Nacional de Catalunya. De fet, sempre, és a dir, com a peça important del patrimoni de Catalunya, una cosa que segurament no sabeu, l'any 1934 la Generalitat de Catalunya Republicana va fer una llei de patrimoni que reconeixia la importància patrimonial dels jardins històrics. De fet, la llei espanyola no recollia aquest concepte, la llei catalana sí, la llei espanyola de 1933 no recollia el concepte, deia paisatges pintorescs, la idea d'un patrimoni paisatgístic que incluïa, òbviament, els jardins, i de fet, el 1931, quan van nacionalitzar tot el patrimoni reial per tal de protegir-lo, doncs precisament van protegir jardins, entre ells els del Palau Reial de Pedralbes, que eren nous de trinca, acabats de fer, bueno, transformant la finca Güell, però nous de trinca acabats de fer per en Nicolau Maria Rubió Tudurí. El que us deia, en la llei catalana, tot i que evidentment vam tenir, ja hi va haver el problema, la llei és de la primavera de l'any 34 i el 6 d'octubre hi ha els problemes que es produeixen i finalment la llei no es comença a desplegar fins que ha esclatat ja la Guerra Civil. Però en el primer llistat d'elements patrimonials que es consideren Monument Nacional de Catalunya ja està inclòs en la seva totalitat i pel valor dels seus jardins al laberint d'Horta.
Ja ho va fer, la Generalitat el va protegir. Evidentment, això és l'any 37, la família havia marxat, però és obvi que hi havia aquesta voluntat explícita. A sol·licitud de l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya protegeix aquests jardins. Evidentment, això, l'any 39 se'n va anar a passeig, perquè el senyor Franco, doncs, al liquidar-ho tot, també va liquidar aquesta protecció. Però és, diguem-ne, ja es té la consciència de la importància d'aquests. De fet, sempre ja s'havien reconegut aquests jardins. Bé, si ens fixem en el que es diu així a nivell més o menys de les enciclopèdies, d'aquest saber popular, del que tenim assumit i acceptat del laberint d'Horta, doncs tenim molt clar que és una creació de Joan Antoni Desvalls, que va néixer el 1740, va morir l'any 1820, que es caracteritza doncs, per ser un personatge destacat, per la seva activitat científica, és un dels fundadors de l'Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, i bueno, va posseir una biblioteca important, on destaquen uns quants llibres científics, també uns quants llibres de jardineria, i finalment, doncs, a veure, en relació amb el jardí del laberint, ens podem trobar amb afirmacions sintetitzant molt, que doncs, en la seva propietat ell fa construir aquests jardins amb l'assistència de l'arquitecte italià Domenico Baguti, en els quals doncs, hi van participar els mestres d'obres Jaume Valls i el seu fill Andreu, i que el tema de la jardineria se'n va ocupar un senyor francès que es deia Josep del Valet. Això és més o menys és una cosa que tenim assumida i això és el que està més o menys acceptat. També està absolutament acceptat que el jardí té dues parts diferenciades, el que en diem el jardí neoclàssic, en el qual diguem-ne la peça central és el propi laberint, el laberint vegetal, i després tenim un jardí romàntic que està més o menys segregat, diferenciat topogràficament, molt diferenciat, i aquesta és una cosa doncs, que això és el que tenim perfectament assumit i establert. Avui veurem que això no és exactament així. I evidentment això d'on surt? Certament, la família Desvalls, aquest arxiu doncs, l'havia servat i també se n'havia ocupat. Precisament a finals del segle XIX, principis del segle XX, un dels historiadors referents de Catalunya, membre d'una nissaga d'historiadors importants, que és la família Bofarull, Francesc de Bofarull, se li encarrega que faci una ordenació de l'arxiu i ell mateix a la revista Peliploma publica un article en el qual fa un seguit d'aportacions sobre la importància d'aquest jardí i la seva història. I bé, per tant, l'arxiu era conegut, era conegut. I què passa? Doncs que senzillament les condicions d'un arxiu canvien radicalment de quan és una voluntat de servar un patrimoni familiar o quan passa una estructura d'arxiu i es sistematitza i les coses s'ordenen tal com toca. Aquest arxiu, poca broma, és a dir, com a arxiu patrimonial i familiar, és una cosa seriosa. Tingueu en compte que ocupa 29 metres i mig lineals de documentació amb 289 unitats d'instal·lació de documentació textual en paper més 4.528 pergamins. Hi ha, a més, 6 unitats d'instal·lació més que contenen 554 imatges, 172 plaques de vidre, 377 positius en blanc i negre i 5 positius en color, 203 plànols i dibuixos en tela, pergamí, paper vegetal, a més d'altres materials. I en aquest conjunt d'aquesta extensíssima documentació hi ha un seguit de documents que es refereixen pròpiament a la finca del laberint d'Horta. I ja tingueu en compte, quan parlem d'aquesta finca, no només estem parlant del jardí, sinó que estem parlant doncs, de tot un seguit de propietats annexes, de l'explotació agrícola, perquè evidentment és una vila suburbana, i hi ha tot aquest conjunt de documentació. Però entre aquesta documentació hi ha la documentació directament relacionada amb el jardí. Aquí teniu el perfil de Joan Antoni Desvalls, que és el que, diguem-ne, surt a l'Acadèmia. Tenim una representació d'ell dins del templet de les Muses, que de fet és un retrat molt bo i fet de la mà de Domenico Baguti, que ja us avanço que va fer d'arquitecte, però no era pròpiament arquitecte, sinó que era conegut com a escultor, i la seva especialitat, perquè és l'especialitat de la seva família, és l'estuc. De fet, pròpiament, és un gran estucador. Baguti és nascut al que actualment és la Suïssa italiana, d'una població que es diu Robbio, de tot un llinatge d'artistes, i en aquells moments no era... És a dir, quan ve cap aquí és en el moment en què precisament Napoleó fa la gènesi de la Suïssa que entenem avui en dia, però en el moment en què ell va néixer,
allò era, formava part del milanesat. I el milanesat, en aquells moments, era una de les territoris que controlava la Casa Imperial Austríaca. I recordeu que la família dels Valls havia estat compromesa durant la Guerra de Successió amb l'arxiduc d'Àustria i que part de la família va marxar i es van establir a Àustria. De fet, el pare de Joan Antoni dels Valls va tornar a Catalunya per recuperar tot el que era les propietats que tenia la família i gestionar doncs, tot aquest patrimoni. L'aquarel·la que teniu és una cosa que ja fa uns anys vaig fer servir. El meu avi era arquitecte i, com tots els arquitectes, doncs, això de l'aquarel·la els hi feien practicar. I com que ell ja tenia molt clar que volia ser arquitecte, des de jovenet ja va tenir molt clar que això de l'aquarel·la s'hi havia de dedicar. I aquesta és una aquarel·la del meu avi. I amb la qual cosa, quan he de parlar del laberint, quan puc, sempre poso aquesta aquarel·la, perquè és aquest vincle familiar amb els jardins del laberint d'Horta. Bé, bueno, us he de parlar de documentació. Quin tipus de documents aporta l'arxiu de la família dels Valls? Mireu, bàsicament, tres tipologies documentals. Una és la documentació fotogràfica, que a més en aquest cas ens extendrem més enllà de la documentació fotogràfica exclusivament de la família. Hem mirat altres repertoris, són força interessants i, de fet, la digitalització del nostre patrimoni ens permet accedir d'una manera molt fàcil a aquests materials i, de cop i volta, tens una acumulació d'informació que no sempre és fàcil de gestionar. Però, en aquest cas, doncs, el suport digital i les bases de dades són realment una gran ajuda. Després hi ha tota una col·lecció planimètrica i cartogràfica que és essencial per entendre què és el laberint d'Horta i, en bona mesura, com es va anar fent. I aquí sí que he de dir que l'aportació de Domenico Baguti és cabdal, almenys en una part del que és el laberint tal com el coneixem. I després, una cosa que, sentint-ho molt, és una de les eines principals dels historiadors, que és el document escrit. I en aquest cas tenim una diversitat de documents escrits que ens permet començar a cosir tota una sèrie de coses i conèixer tota una sèrie de coses que fins ara desconeixíem i començar-les a entendre i tenir aquest relat nou i aquest coneixement nou sobre el que és el laberint d'Horta. En relació amb la documentació fotogràfica, és la documentació més recent en el temps i, com us he dit, va més enllà de l'arxiu de la família dels Valls. La digitalització de tots aquests fons fotogràfics i la possibilitat de consultar-los per internet doncs, el converteix en un patrimoni valuosíssim. Però, evidentment, no se'ns en va aquest patrimoni més enllà de, sent molt optimistes, amb l'origen de la fotografia més antiga, que en aquest cas no es dona, més enllà de mitjans del segle XIX. És a dir, és una cosa, i bàsicament tota la gran part del patrimoni fotogràfic que tenim és de finals del segle XIX i ens arriba cap al segle XX. Aquí teniu diverses imatges del laberint, ara les veurem, però no sé si sou capaços de reconèixer, és a dir, sí que la de dalt de tot, a mà esquerra, és obvi que sí que és el laberint, la de la dreta també és el laberint i ja ens aporta algunes informacions, però el de sota dius, i això què és? Això és el laberint d'Horta? Doncs sí, és el laberint d'Horta. Ja ho veurem, que són coses doncs, que són importants i que han desaparegut. Aquí en tenim més. Si us fixeu, aquí una de les coses que es veu, i des de Parcs i Jardins fa un temps que estem treballant en aquest sentit, tenim diverses imatges del laberint. No sempre el problema de les imatges fotogràfiques és que no sempre estan ben datades i un dels problemes que tenim és posar, és a dir, determinar amb quina data està feta la imatge. Cada una d'aquestes imatges és d'un autor diferent i d'un any diferent i algunes d'elles ens mostren punts de vista molt semblants. Comparar-les i ordenar-les ens aporta informacions força valuoses sobre l'envelliment dels xiprers, la seva replantació i canvis en la disposició d'alguns elements. Fixeu-vos, aquí ja estem veient una cosa. Tenim, aquesta és una imatge procedent de l'arxiu de la família dels Valls, està datada, com veieu, entre 1880 i 1925, per tant, és una franja cronològica immensa i, senzillament, el que ens indica és que l'arxiver que li ha tocat arxivar aquesta imatge, classificar-la, no té elements, no té referents
per dir exactament de quin any és aquesta imatge. De totes maneres, sí que ens hem de fixar en una cosa. Fixeu-vos en l'element central, aquesta estructura més elevada, que per entremig d'una de les arcuacions veiem que treu al cap l'estàtua d'Eros, que és l'estàtua que està a la part central del laberint. Fixeu-vos que el que es veu és una vegetació una mica envellida i en aquests moments, en el laberint tal com el tenim, per damunt d'aquests arcs de mig punt, que aquí es veu l'estructura que aguanta aquesta topiària, al damunt d'aquests arcs de mig punt tenim uns arcs també de mig punt sobrelevats. Aquesta és la disposició que tenim avui en dia. Per tant, aquí ja veiem una certa diferència. Fixeu-vos en aquí, això és una imatge estereoscòpica, que el que estem veient és un laberint realment força envellit. Els xiprers estan força tocats. Hi ha calbes, hi ha un problema, alguns estan absolutament despentinats. Hi ha una altra cosa que costa de veure, però us dic que els xiprers aquí estan tallats bastant més baixos del que els tenim tallats en el moment actual. Estan força més baixos. I després una altra cosa que també és força significativa. Actualment tenim dues fileres de xiprers i aquí fixeu-vos que només n'hi ha una. És una cosa que es veu amb bastanta claredat. És una cosa que fins havíem tingut dubtes. Bé, doncs escolteu, en aquests moments, a principis del segle XX, aquesta sí que està ben datada, en aquest cas, és del 1912, procedeix de l'arxiu del Centre Excursionista de Catalunya, que està en un repositori que es diu Memòria Digital de Catalunya. És un fons espectacular. I a més hi ha unes imatges, és a dir, evidentment els interessos del Centre Excursionista de Catalunya, com sabeu, anaven molt més enllà de l'excursionisme en un sentit estrictament esportiu, sinó que també tenen aquesta idea de l'excursionisme científic i hi ha coses interessantíssimes. Per exemple, aquest avi Cuser, autor de la aquarela inicial, va participar en l'estudi de la Masia Catalana. Però resulta que l'oncle de la seva dona li agradava molt la fotografia i té unes fotos espectaculars també, Josep Maria Armengol, que a més té un vincle amb aquesta casa perquè va ser secretari de la molt il·lustre administració de l'Hospital de Sant Pau i la Santa Creu. Per tant, és un personatge que té a veure amb aquesta casa quan no era Institut d'Estudis Catalans i té unes fotos espectaculars. És a dir, jo, si un dia voleu passar una bona estona i perdre-us en aquest repertori fotogràfic del Centre Excursionista de Catalunya, val la pena. Bé, fixeu-vos, aquí estem amb una fotografia del 1917 i dius, mira, ves per on, m'han replantat el laberint. Aquests xiprers són nous. Per tant, què vol dir? Que, òbviament, és una estructura que es replanta periòdicament. Ara sabem, perquè és una cosa que es va fer, que quan va passar l'Ajuntament, es va fer la permuta de la propietat i la família va traspassar la propietat del laberint a l'Ajuntament, Joaquim Maria Casamor, tenint en compte que, a més, i això és una notícia que apareix a la premsa, uns aixalabrats van cremar el laberint, és a dir, li van calar foc, i aleshores el senyor Joaquim Maria Casamor va aixecar-ho tot i el va replantar de nou, també. Hi ha fotografies de tot el laberint aixecat i és una cosa que... Però no era la primera vegada. És a dir, el dubte, escolta'm, quan Casamor va fer això, era una cosa... No, té la seva lògica, que una estructura vegetal d'aquest tipus es replanti periòdicament. Evidentment, és un lloc on les plantes viuen molt juntes i el sol s'esgota i pateixen una mica. Però la qüestió és que aquí no era el que passa avui en dia, que hi ve gent i carretades de gent a visitar-ho. No, en aquells moments era una cosa de la família, si feien actes, la família deixava visitar-ho perquè realment era un atractiu, però hem de tenir clar que no... que no hi havia la quantitat de gent que tenim ara. Fixeu-vos que en funció de les dades disponibles, podem considerar que la imatge 1 és anterior a la de 1912 i ens mostra un laberint vegetal envellit, la 2 ens mostra un estat pitjor i a la 3 s'ha fet aquesta replantació. Aquesta lectura ens posa de manifest que amb seguretat a l'entorn de 1915 el laberint va ser renovat completament. Anem a un altre element. A veure, si ens veiem aquesta imatge per si sola, diem, escolta'm, això és el laberint? Vol dir que és el laberint d'Horta? On està una cosa retallada així? En l'actual jardí domèstic hi ha alguna estructura que s'hi assembla? No. Fixeu-vos que és el que he marcat amb aquesta fletxa groga, es veu un dels templets. Això és el que
els jardiners que estan al laberint en diuen el tennis, perquè aquesta part vegetal se la va encarregar per fer la família, per fer una pista de tennis. Hi ha diversos jardins de Barcelona que en aquests anys, al voltant dels anys 20, que es va popularitzar l'esport del tennis, doncs es va encarregar part dels seus jardins i van fer una pista de tennis. Això, per exemple, va passar a la Torre Girona, Can Girona, a seu de, just darrere de Palau Reial, seu del rectorat de l'OPC, doncs hi ha un tros, que també es va encarregar un tros del jardí i van fer una pista de tennis. Ara això ha desaparegut perquè el tros aquest era on hi ha el carrer de Jordi Girona Salgado, que el van anar ampliant. Doncs és això, aquesta estructura amb topiària és en aquest tros, que és en el que es podia accedir, si accedeix, a través de la porta xinesa. És a dir, d'això, evidentment, no en teníem ni idea que era així fins que van aparèixer aquestes fotografies. En aquest cas, aquestes fotografies són també del fons fotogràfic del centre excursionista. Aquesta és una altra vista d'aquest mateix tros de jardí. Fixeu-vos que és una cosa així absolutament retallada i que evidentment té poc a veure amb el traçat actual que el va fer. És a dir, Joaquim Maria Casamor va eliminar la pista de tennis i ho va enjardinar. I li va donar doncs, un aspecte endreçat, més o menys classicitzant, concretament, fixeu-vos, és aquest tros d'aquí. Aquest plano són els planos Martorell, és de 1934. El Vicenç Martorell va ser el responsable de l'oficina del plànol de la ciutat, era enginyer, de fet era enginyer militar, enginyer topògraf, i va fer l'aixecament topogràfic de la ciutat. Aquests planos, l'aixecament primer són els planos U200 i el que tenim és pràcticament tota la ciutat dibuixada, escala U500. Els primers planos són del 1928, de fet gairebé completen l'aixecament de la ciutat cap a just abans de la Guerra Civil i després s'acaben de completar o, quan hi ha canvis importants, es van fent planos nous i en alguns casos arriba fins als anys 60. Són uns planos especialment valuosos perquè ens donen informació sobre la vegetació. És a dir, en aquest cas ens marquen, aquí no s'acaba de veure bé, però hi ha tots els planos, però quan una cosa és realment important, doncs et marquen els peus d'arbrat, que no vol dir que els peus d'arbrat que et remarca siguin els únics que hi ha. Però és una cosa, els peus d'arbrat, si us fixeu, en la part baixa del rectangle que he marcat, en la part grossa, és a dir, en el que està a la dreta, veureu que hi ha dibuixades unes boletes, això són les indicacions de peu d'arbrat. És molt divertit perquè en aquests planos en general, això serveix per tot Barcelona, el que sí distingeix són les palmeres, que les palmeres estan dibuixades com a palmeres. I aleshores va molt bé perquè veus on hi havia palmeres a la ciutat. Bé, anem a un altre tros del laberint. Aquí ja es veu més o menys el que és. Fixeu-vos, tenim, això estan posades més o menys per ordre cronològic. Això és dins de l'anomenat jardí domèstic i fixeu-vos que hi havia un hivernacle. Hi havia un hivernacle que en un moment determinat va desaparèixer. També és interessant que us fixeu en els elements de jardineria, perquè avui en dia això ha canviat molt. Té relativament molt poc a veure amb el que tenim avui en dia. De fet, el tipus de jardineria que estem veient és una jardineria pròpiament de finals del segle XIX, el que se'n diu un estil jardinesc, és a dir, aquest estil que es caracteritza doncs, perquè per allò que se'n deien les coques, aquí no se'n acaben de veure, però bueno, sí, a mà dreta, a la imatge de baix, a mà dreta veieu que hi ha una estructura de coca. Algunes d'aquestes estructures, tot i que s'ha canviat la vegetació, encara es mantenen dins del jardí domèstic. El que no n'ha quedat ni rastre és d'aquest hivernacle. Veurem la importància que tenia. És a dir, documentalment hem trobat que efectivament té sentit. I a més podem afirmar, perquè documentalment, i és una cosa que també veurem, no només hi havia un hivernacle, sinó que n'hi havia més d'un. És a dir, hi havia hivernacles, en plural. Bé, aquí teniu les estructures de vegetació. Fixeu-vos que en aquests moments, ara, qui tingui recordi com és el jardí domèstic, doncs tenim una gespa amb una sèrie de grups d'arbustos, de planta, i aquí, de fet, això més aviat sembla un prat florit que no pas una catifa de gespa perfecta. Crida una mica l'atenció i, de fet, és una estètica que ens sorprèn. Jo, quan la primera vegada que vaig veure aquestes imatges, em va sorprendre perquè vaig pensar que això no té res a veure o té molt poc a veure amb el tipus de jardineria que tenim avui en dia al laberint.
Mirem-nos una mica en detall com és aquest hivernacle. Això ve de l'arxiu de la família. Aquesta segurament és la fotografia més antiga d'aquest conjunt de fotografies que ens mostren aquest hivernacle. La cronologia és molt àmplia, però per context, pel context de les imatges, la podem datar a l'entorn de 1900. Segurament entre 1900 i 1910. Abans de 1913. Per què? Perquè aquesta altra imatge és de 1913. Fixeu-vos que a l'esquerra es veu l'umbracle. Aquesta ve del Centre Excursionista de Catalunya, està ben datada, és de 1913, i veiem aquesta zona d'ombrejada, que encara no amb l'estat perfecte que et veiem aquí, però l'estructura d'aquesta sí que encara es manté. Una altra imatge de Francesc Blasi i Vall Espinosa, també de 1913, i en aquest de l'arxiu de la família d'Esvalls, fixeu-vos que em costa una mica de veure perquè, a veure, hi ha una cosa que us he d'explicar. Dius, home, escolta'm, és que aquestes hi ha imatges que són en color, i vols dir que hi ha fotografies en color tan antigues? Sí, hi ha una tècnica que són les anomenades autocromes, és una tècnica que es van inventar els germans Lumière i, de fet, feia una cosa que és curiosa, que és que prenien tres mostres, tal com nosaltres ara veiem en els monitors la imatge. És a dir, hi ha un canal que és el verd, hi ha un canal que és el blau i hi ha un canal que és el vermell, que és el que l'acrònim en anglès és l'RGB, Red, Green, Blue. Doncs feien això, feien tres emulsions, aleshores les posaven juntes i l'efecte era unes fotografies en color d'una qualitat extraordinària. És a dir, són vidres i tenen una qualitat extraordinària. I, evidentment, aquestes tècniques se la van inventar els germans Lumière el 1907 i a partir del 1914 aquí es va començar a popularitzar. Recordeu que a Europa hi havia la Guerra Mundial, però aquí comencen a haver-hi aquesta tècnica, hi ha diners aquí i comença a funcionar. Per tant, és perfectament coherent que aquesta fotografia pugui ser també en relació, situar-la cap a 1913. I després ja tenim que passats 10 anys aquest hivernacle ha desaparegut. I que aleshores, tot i que aquí no es veu, això sí que és més o menys la disposició actual, aquest hivernacle ha desaparegut i el que hi ha és, el que es fa és posar aquesta estructura, aquest xipri retallat, fent aquestes ondulacions, que avui en dia això ja no hi és, no existeix aquesta representació. Més o menys, fixeu-vos que van passant els anys i això més o menys es manté. I després, clar, evidentment, et trobes que quan remenes les coses, dius, bé, això és fantàstic, però després de tant en tant tens coses que et despisten, com això d'aquí. És a dir, fixeu-vos en aquí, i qui ho vulgui comprovar pot comprovar, diu, això és el laberint d'Horta. I dius, això és el laberint d'Horta? No. Això no és el laberint d'Horta. No ho és. Encara que hi hagi una part de la finca que s'hagi pogut modificar, encara que sigui qualsevol cosa, una altra cosa és de quin jardí es tracta. I aquí hi ha gent que en sap més que jo que ho podrà arribar a identificar. O aquest altre, que també està posat que és el laberint d'Horta i no és el laberint d'Horta. O altres menes de problemes. És a dir, aquesta d'aquí sí que és el laberint d'Horta, però aquesta imatge ens despista. I sabeu per què? Perquè l'han digitalitzat al revés. És així com hauria d'anar. Ara suposo que és més fàcil d'entendre els que coneixeu el laberint, no? Veieu que això està fet des del jardí domèstic i que es veu les escales que estan al final del jardí dels boixos. Són aquesta mena de coses. A veure, l'anàlisi detallat d'aquestes imatges és una cosa que... I n'hi ha més, és a dir, aquí he fet aquesta selecció per mostrar-vos cosetes, però... és una feina que ens resulta força útil. Anem a l'altre capítol de la documentació, que aquesta, diguem-ne, ja és més un clàssic de la història. La documentació cartogràfica i planimètrica. Bé, a l'arxiu de la família d'Esvalls hi ha un total de 32 dibuixos amb plantes, seccions i alçats relatius a la finca del laberint d'Horta. Algunes no es refereixen al jardí, es refereixen al casal, al palau... Hi ha un aixecament de la torre, hi ha altres coses. No tots aquests dibuixos estan datats
i de no tots se'n coneix l'autoria. Però ja veurem que la immensa majoria es poden vincular amb la figura de Domenico Baguti. Aquests plànols ens inclouen aixecaments d'elements existents del palau i de la finca, plànols de projecte i plànols tècnics d'instal·lacions que en algun cas podem vincular amb el que avui en dia se'n diu un plànol as-built, és a dir, un plànol que reflecteix la realitat o té la intenció de reflectir la realitat. Això és molt important perquè hi ha vegades en què els plànols de projecte ens despisten perquè ens mostren coses que finalment no van ser. I ho veurem molt bé amb alguns dels plànols vinculats amb Domenico Baguti. És una cosa que dius, sí, això és el laberint, però aquí hi ha coses que ballen, hi ha coses que canvien. Bueno, per començar, hi ha uns plànols força importants. Aquest és un plànol que no està datat i és un plànol que ens mostra la finca del laberint, però sense el laberint. És un plànol vinculat amb un plet que van tenir per les mines d'aigua. Evidentment, si tu vols tenir un jardí, vols tenir una finca, necessites aigua. I la primera cosa que va fer Joan Antoni Desvalls és procurar-se una mina d'aigua. I va demanar, és a dir, les mines d'aigua eren de titularitat reial i ell el que va fer és procurar-se en una. I el 1794 va aconseguir la Intendència Reial, li va donar la idea de la possibilitat de tenir aquesta finca. El que passa és que aquest plànol no és de 1794, és bastant posterior. A veure, a l'arxiu de la Corona d'Aragó hi ha un plànol vinculat amb el procés que van tenir amb els propietaris de les altres finques, que és del 1831 i és fet per un arquitecte destacat, que és Antoni Celles, i és un plànol, diguem-ne, que fa, ens explica la mateixa situació que aquest plànol d'aquí. De totes maneres, aquest plànol té la voluntat de reflectir una situació concreta del que, com eren les coses. I ens surten dues dates, que són les que he remarcat amb el requadre aquest, amb aquests requadres blaus. D'una ens diu, ens surt la data de 1794, que és l'any en què us he dit que la Intendència General de Catalunya és quan li concedeix la titularitat de la mina d'aigua, i el 1806, que és quan precisament doncs, estan sortint certs conflictes amb els altres propietaris precisament pels problemes de titularitat de l'aigua. Bé, aquest plano està íntimament relacionat amb aquest altre. I aquest altre tampoc està datat, però voldria que us fixéssiu que realment ens està mostrant un jardí ja establert. I és tot, inclús el romàntic. I fins i tot ens està marcant, si veieu que està entre el laberint i el gran safareig, hi ha una línia de punts discontínua que ens està marcant el més o menys, d'una manera aproximada, no d'una manera topogràfica, però el recorregut del canal, que en diem el canal romàntic. Que és una cosa que tenim perfectament datada perquè la fa Lia Rogent l'any 1853, és a dir, això ho tenim perfectament documentat. I aleshores dius, bueno, aquí estem en una situació abans de 1853, però aquest plànol de quan és? A veure, les mides estan fetes amb canes de 8 pams. És a dir, un pam de Barcelona són 20 centímetres, per tant estan parlant d'un metro 60, una cana de metro 60. La cana típica de Barcelona és un metro 555, però evidentment és molt més fàcil de medir, perquè de fet és una regularització, perquè les canes i els pams, el pam de Barcelona és de 20, però la cana és de 1,555. I dius, home, això encaixa? No. Per tant, és més fàcil fer una cana de 8 pams. Bé, el moment en què es va establir el sistema mètric decimal d'una manera oficial a Barcelona és l'any 1849 i es va acceptar molt ràpidament. És a dir, el 1854 l'Ajuntament de Barcelona va encarregar un dels seus arquitectes municipals, Miquel Garriga i Roca, que fes un aixecament de la ciutat i es va fer ja amb sistema mètric. Són els quarterons de Garriga i Roca, que és són uns plànols d'una qualitat excepcional i d'un interès, que tots els jardins, és a dir, és només Ciutat Vella, però estan dibuixats tots els jardins, tots i cada un dels jardins estan tots dibuixats. I a escala 1-250, amb la qual cosa és una... ocupa una superfície de 25 metres quadrats. És a dir, si posem tots els plànols muntats, són 25 metres quadrats. Bueno, quan podem datar aquest plànol? Bé, d'acord amb les dades aportades per Josep Fernández Trabal,
hem de situar això als anys de la dècada ominosa, és a dir, ens estem parlant de que el moment en què Ferran VII visita la finca l'any 1928. I per què ho dic, això? Doncs ho dic per la manera com està representat el Jardí dels Boixos. I després entendreu per què estic posant aquesta cronologia, perquè tenim altres planos que ens ajuden a dir que aquest plano és d'aquesta època. De totes maneres, això ja ens porta cap a un dubte, perquè si pensem que teníem un jardí romàntic, que de fet el situàvem més o menys al moment en què la finca l'està portant el net de Joan Antoni Desvalls, que és Joaquim Desvalls, de fet, resulta que acabem d'agafar el llindar cronològic i l'hem baixat molt. És a dir, estàvem en una cosa que s'estava fent a mitjans del segle XIX i ara estem just a finals del primer quart, és a dir, entre el primer quart i el primer terç. I dius, escolti'm, m'està dient que aquest jardí té una característica unitària bastant més important. Tingueu en compte, a més, que aquí estem en una situació de que les coses són enredades. La dècada ominosa, aquí tenim la sort, es diu ominosa, per la situació en què està, diguem-ne, és ancien règim total, és a dir, hem tornat a l'absolutisme, un absolutisme recalcitrant per part de Ferran VII, però a Barcelona se'n salva perquè tenim una guarnició francesa, és a dir, Catalunya està sota el domini francès i bàsicament a Barcelona hi ha una guarnició francesa que ens salva de la situació, tenint en compte, a aquesta gent no els hi passava res perquè eren absolutament pro-ancien règim, és a dir, no us penseu que eren especialment liberals. Però bé, per tant, això ens situa i crec que és important tenir en compte aquest aspecte. És a dir, aquest plano és força important perquè ens diu aquí ens passa alguna cosa en relació amb aquest jardí. Després veurem que això ja ens comença a quadrar en funció de la documentació històrica que hem trobat. Bé, aquí tenim tota una altra sèrie de plànols. Aquests són plànols datats i signats, i són d'un altíssim interès, perquè estan datats l'any 1821 i són tots ells signats per Domenico Baguti. Mirem a veure una mica què és el que són. Eps, tira. Primer plano. Fixeu-vos que tenim una representació de la part de dalt del laberint, és a dir, tenim a dalt de tot el que és el conjunt de la ninfegèria, a sota tenim el gran safareig, el pavelló de les muses, les escales que hi pugen, aquesta estructura intermèdia, que és un lloc on tenim jocs d'aigua i, si ens fixem en la llegenda, en diu el gassó. És a dir, és un lloc on hi ha gespa. És a dir, gassó en francès, per tant, és el gassó. És a dir, aquí tenim gespa. És un lloc on tenim jocs d'aigua i hi ha gespa. Després tenim tot el Belvedere, on hi ha els dos templets, i després tenim el laberint. Fixeu-vos que hi ha tota una banda de les llegendes i tenim tot un seguit d'indicacions d'estructures, és per on passa l'aigua. Aquí tenim tot el sistema de distribució d'aigua del laberint. Aquest plano és un plano que ens està reflectint la realitat. És el que us deia, no és un plano de projecte, és un plano que està reflectint les estructures d'aigua. Per tant, el seu valor és extraordinari. Fixeu-vos que no té la voluntat de representar-nos el jardí amb tot detall. És a dir, el laberint no està representat amb detall, hi ha representades algunes estructures. El laberint vegetal, em refereixo. Però ens dona, i evidentment, tota la llegenda ens dona un seguit d'indicacions. El problema és entendre de quin lloc ens estan parlant. Per cert, sí que és cert que les indicacions numèriques o alfabètiques ens situen, però ens diu aquesta és la conducció d'aigua que va d'aquí fins allà. I dius, bé, si no està indicat, no sé on ho puc arribar a identificar. Però sí que ens està dient, donant un seguit d'informació important. A veure, que jo mateix em despisti. Fixeu-vos que quan ens mostra la part superior del jardí, i aquí té un detall força curiós, sí, que es veu força bé. Fixeu-vos que hi ha, damunt del dibuix, això és un plànol acorelat fantàstic, però damunt del dibuix perfecte fet de delineant, tenim un dibuix a llapis que ens està marcant un seguit d'estructures que precisament seran el que correspon a la intervenció de l'Illa Rogent d'allà a mitjans del segle XIX. I està dibuixat al canal romàntic. Està, ho veieu, és a dir, es veu que passa per sota, precisament, de la zona del gassó, que és on en aquests moments ara tenim un dels ponts que un està fotut i se l'ha de poder arreglar, a banda de superposicions. Això ja ens està donant una idea
que després veurem, que és que aquesta, bueno, veurem, ja us ho dic d'entrada, és a dir, aquesta intervenció en els anys de mitjans del segle XIX, el que ens indica és que potser ens havíem equivocat, és a dir, efectivament hi ha un jardí romàntic en els jardins del laberint, però és un jardí que se superposa damunt del jardí neoclàssic. És una superposició, no és un jardí a part, és una superposició. I, evidentment, aquesta superposició es produeix en el conjunt del jardí. Em sembla que és un detall curiós. I l'altra cosa que ens indica, també, si us fixeu a la dreta, veieu que està dibuixada la illeta de l'amor. Segurament aquí el que va passar és que Joaquim Desvalls i Sarriera, que era el propietari, va agafar aquest plano i aquí ho van dibuixar. Bueno, com a propietari podia fer. És a dir, de fet, era un plano molt bo perquè, el que us he dit, reflectia la realitat. Aquí podeu veure la llegenda, que és absolutament exhaustiva. I demostra el caràcter tècnic i és, les indicacions que dona són força precises. I això, és a dir, aquestes indicacions ens ajuden a identificar, encara que no sempre és fàcil, els diversos elements que tenim. Fixeu-vos en aquí, bueno, per cert, no us he dit, en el d'abans també es veia, us he ampliat perquè veieu, a mà dreta, baix a mà dreta, teniu que la signatura de Beguti, la data i la signatura. Barcelona, 9 de març de 1821, Domingo Beguti. Es veu perfectament. Això, perquè veieu la complexitat de tot el sistema de distribució d'aigua del laberint, això és precisament l'ampliació de dos trossos en què la instal·lació és especialment complexa. El de l'esquerra és just a la part de sota del gran safareig, és una cosa que ara en aquests moments hi ha uns serveis, hi ha uns banys, però en el moment original d'aquests dos trossos, a banda i banda, és a dir, tant el de l'esquerra com a la dreta, es coneix com el baluard, és el que se'n diu a la documentació. I a dalt tenim tot el que és l'estructura de l'entorn de la ninfegèria que es coneix, en el seu moment li diuen el versó o el canastillo, és a dir, així com ens apareix en aquesta documentació. I el que veieu que també té a veure una de les coses que es remarcava, del laberint, és a dir, la importància dels seus jocs d'aigua, la importància de l'aigua en aquest jardí. Aquí és una cosa que és evident. Joan Antoni Desvalls, entre la seva especialitat com a físic, és a dir, ell és físic matemàtic, però la seva especialitat és la hidràulica. I, per tant, això de l'aigua ho té molt present. Després veurem que en sabia, però va anar a buscar el que en sabia més a Barcelona en el moment en què va començar les obres. És una de les sorpreses importants que hem tingut al llegir la documentació escrita. Bé, aquest és el plànol que va, diguem-ne, és el que ens mostra la part de baix i va a tres quarts del mateix. És un plànol que és força, també força interessant. Ficteu-vos que, si ens fixem en l'àrea del jardí domèstic, té una disposició que no té absolutament res a veure. Veiem que és una estructura jardinada, però té una estructura de parterres quadrats i segurament, de fet, en el moment original de la finca es tractava del parc de l'hort, és a dir, és una cosa que evoluciona i diria, no, això no ho puc assegurar, però pel que es veu a la documentació diria que apunta cap aquí. I després al costat tenim l'estructura del jardí domèstic. Que si ho ampliem i ho comparem amb la imatge del plànol Martorell de 1934, que és més o menys, a grosso modo, com ho tenim avui en dia, podem veure que hi ha un seguit de diferències. És obvi que el plànol aquest de les instal·lacions d'aigua no ens està oferint l'estructura del jardí, però és que no ens l'ofereix perquè el 1821, en aquesta data, el Jardí dels Boixos no existia. Per què? Bueno, perdó, ara m'he fet un d'allò. Voldria que us fixéssiu en l'estructura, és a dir, en el plànol de l'esquerra, fixeu-vos que hi ha una estructura d'escales. Tenim un plànol molt estrany, que és aquest alçat d'una façana, que dius, i això què és? Bé, segurament, això és una hipòtesi, es tracta d'una proposta de façana que no es va arribar a fer. I ho dic perquè l'únic element formal que ens permet identificar-ho són aquestes escales que més o menys tenen una disposició anàloga a la que apareix en el plano. Fixeu-vos que veiem unes escales que tenen dues entrades i conflueixen cap a una estructura central. Això no existeix avui en dia.
I fixeu-vos que aquestes escales tenen una disposició. Però fixeu-vos que aquest plano no és els planos aquests de Beguti que hem vist amb una qualitat dibuixística. Això és un plano una mica maldestre des d'un punt de vista arquitectònic. Evidentment, fet per algú que té clar què és el que està fent. Però no és Beguti. I de fet és un plano que remet a una estètica no de la norma neoclàssica, que és reglada, que ja diguem-ne hi té una qualitat i una voluntat tècnica, sinó que és una cosa que ens marca, és a dir, dit d'una altra manera, no és tant un plano d'arquitecte, ens apunta més un plano de mestre de cases, una mica més tradicional, tenint en compte que és algú que sap el que proposa. Segurament podria ser, ho dic pel nombre d'arquitectes, és a dir, només hi ha dues possibilitats, o és del mestre de cases Valls, que ja veurem que podria ser, però que té un paper limitat en la seva intervenció en el laberint, o és dels dos primers mestres de cases que intervenen en el laberint. No ho podem garantir perquè no està datat i no està signat, per tant, és una pura conjectura. Per tant, això que us acabo de dir, ho poseu entre tots els parèntesis i totes les precaucions necessàries i convenients i imprescindibles. Però aquest pla no existeix i forma part dels fons i, precisament, forma part del material, estava entremig dels materials del laberint. I dius, i això què hi fa aquí? Bueno, doncs podria ser. És a dir, en tot cas, és una cosa que no es va arribar a fer. I aquí tenim el plànol del Jardí dels Boixos. Fixeu-vos que està signat per Beguti, és l'últim d'aquesta sèrie de plànols i al costat tenim la fotografia de disposició. Fixeu-vos que no és exactament tal com el tenim, de fet perquè s'entengui, jo l'he girat del cap per avall, és a dir, el plànol original està fet d'una manera diferent i el que ens indica és que es fan reformes. És a dir, aquí hi ha reformes en el casal i eliminen les escales que hem vist abans, aquelles dues escales que pugen i que estan, diguem-ne, del costat del palau i es proposen les escales que avui en dia tenim, que és el que es veu a la fotografia, que és com està avui en dia. Els parterres dels boixos són diferents, la disposició de les fonts també és diferent, però el que ens indica és això. És a dir, en tot cas, en qualsevol cas, el Jardí dels Boixos sí que podem certificar que parteix d'una proposta de Domenico Beguti i que és de 1821, que ja és el final. És a dir, el Beguti agafarà els trastets i se'n tornarà a Esballet, agafarà els trastets i se n'anirà cap a Suïssa. Segurament hi té a veure dues circumstàncies. La primera és que el 1821 hi va haver-hi una epidèmia fortíssima de febre groga a Barcelona, va morir molta gent, i el segon motiu és que una de les persones que va morir va ser precisament el fill de Joan Antoni Desvalls, que en aquells moments estava fent, tenia un càrrec a l'Ajuntament, és a dir, no hi havia un alcalde, n'hi havia diversos, i un dels alcaldes era el fill de Joan Antoni Desvalls. I va morir precisament perquè amb la seva activitat i responsabilitat pública es va quedar a Barcelona i es va morir. I segurament això va influir que el senyor Beguti digués, miri, moltes gràcies, he treballat molt a gust per vostès, he estat molt ben tractat, però me'n torno al meu país. I se'n va tornar cap a Robio, on precisament va acabar de passar els seus dies i va també fer alguna creació artística, que costa seguir-li la pista, però en els arxius suïssos hi ha algunes dades. Bé, i ara comencem tota una sèrie d'altres planos que no estan datats, són plànols de projecte, per tant, són anteriors al 1821 en plena seguretat i que hem d'atribuir a Domenico Beguti. Fixeu-vos que alguns en representen pràcticament el mateix. Fixeu-vos. A dalt teniu els dos plànols aquests que podem atribuir a Beguti i a sota tenim els plànols de Martorell, el que és l'aixecament de Martorell de l'any 1934, perquè ens permeten constatar que mentre els plànols Martorell ens estan mostrant la realitat, el que hi ha construït el 1934, a dalt ens està mostrant el que proposa Beguti, les idees, és a dir, el projecte
I, evidentment, hi han diferències. Reconeixem que es tracta del laberint. No hi ha dubte que es tracta de dels jardins del laberint, però tenim diferències. Hi ha coses que dius, bueno, però aquests templets que estan representats en el plànol de l'esquerra, en algun moment els hem fet? Sí que és cert que en el plànol de la dreta és bastant més fidel allò que tenim avui en dia. Per tant, que és un projecte inicial i gairebé un projecte, diríem, executiu o preexecutiu. Amb això doncs, és una d'aquestes coses que ens ajuda a precisar el que pot ser. Evidentment, aquests plànols, si estem parlant de projecte, estem parlant d'una cosa que es situa abans del segle XIX. És a dir, això és en plena seguretat abans del 1800 o a l'entorn del 1800. Ja veurem que després això ho podem precisar millor, perquè hi ha un moment en què Beguti signa un contracte i signa el contracte amb els plànols sota el braç, que és una cosa que és força important. Aquí tenim un altre plànol que, evidentment, té a veure directament amb Beguti, perquè el que és el que hem vist, l'estructura del que us he dit, del versó, de l'entorn de la gruta de la Nimfegèria i d'aquest canastillo. Tornem a tenir a baix, a mà dreta, la representació del plànol Martorell, és el que està més a la dreta, i el que està al costat petitet és el plànol precisament de 1821 amb les instal·lacions d'aigua. Fixeu-vos que són pràcticament clavats, s'assemblen moltíssim, els dos reflecteixen la realitat, en canvi, el que tenim a l'esquerra, que és el de projecte, fixeu-vos que hi ha algunes diferències. Hi ha algunes diferències. És superinteressant tant l'alçat com la secció. És a dir, aquests plànols són unes làmines bastant grans, amb un paper gruixut, són una passada, és a dir, són preciosos aquests plànols. Si aneu al sistema d'arxius de la Generalitat i ho busqueu, és una mica entretingut de baixar-s'ho, però els podeu tenir, estan digitalitzats amb una certa alta resolució i, per tant, val la pena mirar-se'ls, baixar-se'ls i mirar-se'ls amb una mica de delicadesa. I després tenim un altre plànol sense datar que creiem que també és de Beguti, correspon al plànol del petit laberint. I en aquest cas és força curiós, perquè aquí, a la dreta dalt de tot, us he posat en petitet, també el plànol del 1934 de Martorell. I en aquest cas sí que tenim una correspondència força, és pràcticament calcat, és pràcticament igual. És dels llocs on el laberint on s'ha tocat menys. És a dir, pot haver canviat la vegetació, però el traçat es manté pràcticament intacte. Hi ha alguna petita variació, algun petit canvi, però es manté pràcticament intacte. I finalment, la joia de la corona. Aquí tenim el laberint vegetal. Aquest plano té un valor excepcional. I ens ha fet anar una mica de bòlit, perquè si us hi fixeu, hi ha uns números posats. I dius, i aquests números què són? Bé, finalment, a base de donar-hi voltes, hem arribat a la conclusió que són els amidaments. Per tant, això ve a ser un as-built, és a dir, un aixecament de la realitat. Perquè, en principi, aquests números són amidaments en pams. Ens està marcant els trams del laberint fets en pams. El que passa és que si ens fixem de nou en la realitat, tenim altres plànols, però són plànols de treball de parcs i jardins, i he preferit, donat que tot era molt històric, treballar amb el plànol Martorell, que és esplèndid. Si us hi fixeu, cal fixar-s'hi, és a dir, això és com els ocho horrores de la plaça de la Vanguardia, però si us hi fixeu, hi ha diferències. Això és una cosa que vam mirar i ho hem pogut comprovar. Hi ha diferències. És a dir, són diferències mínimes. Per exemple, si mireu com és el panel original, que és el de l'esquerra, a la part dreta, de dalt de tot, i mireu el mateix tros en el plànol Martorell, veureu que hi ha diferències. I també, si mireu a la part central, és on hi ha l'estàtua d'Eros, en el plànol original i en el plànol Martorell, veureu que també en la distribució, aquí, també hi ha diferències. És a dir, el traçat del laberint ha sigut modificat. A veure, la qüestió és, aquest laberint el va fer Beguti? Ja us dic jo que no. No el va fer ell.
se'l va trobar fet. I va participar. I la seva participació és activa i, a més, amb tot l'equip de gent que va dirigir, és important. Però el laberint ja estava plantat. I ho sabem, no només per la documentació, sinó que, a més, tenim un altre plànol. Evidentment, no és el mateix traçat, és una proposta més senzilla, però fixeu-vos que té un cert aire, té un cert aire de família, no és el mateix, el traçat no és el mateix, però sí que ens marca una disposició que és, ens indica. Tampoc el tenim datat i tampoc en tenim l'autoria, però, com us dic, igual que l'altre, igual que aquell alçat que hem vist, diguem-ne, que hem atribuït una nova façana, una intervenció en el Palau, en aquest també tenim uns candidats i, de fet, si a mi em dieu quin és més fàcil que sigui que els candidats que proposem siguin el que, els que us diré a continuació, jo crec que aquest és més fàcil. És a dir, és més fàcil que els primers, i de fet el primer mestre de cases o arquitecte que va dirigir les obres del laberint, sigui el responsable d'aquest plano i sigui directament el responsable de la implantació, el disseny i la implantació del laberint d'Horta. En canvi, i per això us dic, Beguti intervé en el laberint, intervé amb seguretat. Per què? Perquè aquest dibuix sí que és de Beguti. I fixeu-vos que és el disseny de l'estructura central, amb una petita diferència, que té aquests coronaments que a principis del segle XX no existien i que avui en dia sí que es veu. La foto de sota és com ho tenim ara i fixeu-vos que, bueno, doncs, aquí, en el moment en què el senyor Casamor va intervenir, doncs, bueno, va estirar, es va passar de frenada amb tota la bona fe del món. És a dir, no posaré en qüestió l'entitat d'un paisatgista com és la de Joaquim Maria Casamor, però això, diguem-ne, ara és com està i, per tant, és una cosa que no s'ha de tocar. Però vull dir que tenim proves prou evidents per dir que les coses eren diferents. El plano de l'esquerra, de la dreta, aquesta planta i alçat i secció, no està datat, no està signat, però per les característiques, la factura del dibuix, és Beguti. I, per tant, doncs, és una cosa que tenim força clara. I aquí, doncs, és allò, sorpresa final. Us sona això? És el plànol de l'hivernacle. És el plànol de l'hivernacle. És el plànol de l'hivernacle. I hi ha una cosa que és força significativa. Si us fixeu en el que és el dibuix de la planta, veureu que a la part de dintre hi ha una estructura de contraforts bastant marcada que estan aguantant el mur. Aquest mur, en el moment actual, té problemes. El que passa és que aquests contraforts s'han aprimat. És un mur que segurament presenta certs problemes d'estabilitat i part dels problemes d'estabilitat es podrien relacionar amb la pèrdua d'aquesta estructura de reforç, que evidentment es va fer i ho va fer algú que en sabia. No vull dir que això, senzillament, el que passa és que per tipus d'estructura segurament això no només aguantava el mur, sinó que també estava aguantant l'estructura de l'hivernacle. Us recordo que no és l'únic hivernacle que hi havia al laberint, és l'únic que tenim dibuixat i que tenim molt ben situat. Els altres, ni sabem massa ben bé on eren, tot i que tenim, hi ha una fotografia on hi ha una estructura molt senzilla també dins de l'actual jardí domèstic, però no podem posar-la amb el foc de quants eren i exactament on estaven. Bueno, i ara anem a la documentació escrita. Això de la documentació escrita és quan comença el festival. És a dir, jo us he anat anunciant coses, he mirat de crear una mica de misteri, però bueno, ara mirarem d'aclarir les coses, tot i que quan comences a treballar amb documentació i no l'has pogut acabar de mirar tota, és com intentar que això un puzzle i estàs fent, diguem-ne, és un puzzle en el qual no tens les peces, no t'acaben d'encaixar, no hi acabes de veure-hi clar i, a més, és com si estiguessis fent una mica puntes de boixet. Però, bueno, és el que es mira de fer. Bé, l'arxiu de la família Desvalls, com veieu aquí, hi ha un total de 393 documents textuals, alguns dels quals es refereixen al laberint. I aquests documents inclouen, entre altres tipus de materials, però és amb els que ens fixarem ara, contractes, pressupostos i registres de pagament i de gestió i documentació diversa que inclou
inventaris de planta. I remarco això perquè és una de les immenses sorpreses que ens hem endut. I és tan gran que ens hem quedat amb un pam de nas. Ja ho veureu. Bueno, comencem pels contractes. Aquí teniu el contracte del senyor Josep del Valet. De fet, el segon contracte. Segon contracte que fa amb el senyor del Valet. Ara bé, quan jo començo a armar un lío amb els meus papers, a veure que me l'he preparat, és que en tinc diversos, i el tenia a punt. Ai, Déu meu, m'ho he deixat tot a punt abans i aleshores... És que us ho vull llegir, perquè és que és important llegir-ho i ara no ho trobaré, quedaré fatal. Per què? Perquè ens indica exactament qui era el senyor del Valet, que jo li tinc molt d'apreci, però no es pot dir que fos el responsable de les plantacions del Laberint d'Horta, perquè aquest senyor era un pagès. Hi ha un primer contracte del 1795, aquest és del 1799. El que passa... Ai, ho hauré fet malament. Bé, doncs m'haureu de creure. Us ho havia agafat perquè al llegir el contracte es veia d'una manera bastant clara que aquest bon home... Doncs, espera't. No, aquest és el de Beguti. Que almenys, si us el llegeixo directament. A veure, són aquestes lletrotes que un cop un ja s'hi ha acostumat, es llegeixen amb facilitat. Però d'entrada... I no el trobaré. He vingut amb tants paperots que no trobaré el que he de trobar. Bé, és igual, tiro endavant perquè si no ja fa molta estona que estic xerrant. Creieu-me, és a dir, una de les coses que li diu és que, evidentment, la seva funció principal és cuidar-se dels horts, li dona per viure una caseta que està al costat del camp de les Figueres i ha de cuidar de les Figueres, però una de les coses que ha de fer és de tenir-ho tot ben net i també el jardí i, sobretot, regar. És a dir, una de les coses que ha de fer és el senyor del Valet i regar. Bàsicament, sí, és l'hortolà i és el jardiner, però no és l'únic. No és l'únic. Tenim altres jardiners treballant al laberint. Bé, aquest altre... Aquest és el de... Aquest és més tardà, perquè són els contractes de dos jardiners més tardans. El que tenim, el de l'esquerra, el de l'esquerra és un jardiner que contracta Joaquim Desvalls i Sarriera l'any 1845. I en aquest cas, aquest sí és un jardiner que és més important i també li dona instruccions. Una de les coses que li indica amb bastanta precisió és com ha d'anar recollint totes les branques trencades i esmicolades i totes les fulles del jardí i les ha de posar en uns sots precisament poder compostar i tenir terra vegetal per anar adobant. I li dona totes les instruccions com ha de fer. Són uns documents superinteressants des d'aquest punt de vista perquè ens estan parlant de tècnica tradicional de jardineria. I l'altre és el contracte fet... Ah, mira, sí que he trobat el contracte del Valet, el tenia aquí, jo m'he transparat. Per tant, faig marxar endarrere. Us el llegeixo perquè realment és només a la primera pàgina que hem vist. Bé, aquí teniu dues pàgines, però només n'he transcrita una. Diu, pactes fets entre el senyor marquès de Lupià i Josep del Valet, hortalà de la torre de dit senyor en el terme d'Horta. Primo donarà el dit senyor a l'hortalà habitació franca en la casa petita que fou de Vallhonesta i li cedirà el camp més contigu a ella en què estan plantades diverses figueres sense que hagi de pagar lloguer ni parts. I aquí una paraula que no s'entén. Ni altra cosa, però deurà cuidar de la conservació de les figueres.
Ítem, serà de sa obligació lo conservar los horts gran i petit, tenint-los sempre ben plantats de verdures corresponents al temps. Ítem, deurà també cuidar els arbres fruiters i agres i de totes les demés plantes dels horts, de conservar i refer els encanyissats i tenir límpios los vasos dels jocs d'aigua, pagant, dit senyor, les canyes, fil, claus i demés que haja de comprar per esta raó. Ítem, se li pagarà la compra i transport de tots els fems que necessita per adobar los dits horts, jardí i demés que s'encarrega quals fems no podrà emplear sinó a dit fi. Ítem, cuidarà de tenir los jardí curiós i plantat de les flors corresponent al temps, los bossos ben inclinats i tallats, com també los tarongers i canyissos, regant sempre que convinga i tenint los caminals tant, i aquí ho va continuant perquè és allò, és el contracte ens explica això. En canvi, el contracte següent que hem vist, el de l'italià no us el poso, però us llegeixo el que és el de l'esquerra, el de Josep Mariner, que és de 1846. I diu així, no us el llegiré tot, us llegiré algun dels punts perquè veieu el tipus de contractes que són. Condicions baix les quals el senyor marquès d'Alfarràs i de l'Opià confia Josep Mariner d'Horta, el cultiu i cuidado de l'hort i jardins de sa casa de camp situada en los pobles d'Horta. Diu, el senyor marquès concedeix habitació per ell i sa família se li permet tenir un animal i criar un tocino per son gasto. Se li assenyala el salari de 25 duros mensuals i se li permet, durant la voluntat del senyor marquès, que pugui cultivar i fer seus els fruits de la part del camp nomenat de les Figueres, és a dir, és el mateix camp que cuida el del Valet, però ja han passat uns quants anys, que se li assenyalarà amb obligació d'haver de reemplaçar els arbres morts i proveir de figues a la família del senyor marquès per son gasto a on, quan se li demanin, a on se li demanin. S'obliga el dit jardiner a cultivar l'or segons les millors regres de l'art, tenint-lo sempre abundant de diferents i bones verdures, arbres fruiters, de més plantes d'adorno corresponent. Aquí hi ha paraules que no s'entenen. A sos gestos, les llavors i arbres necessaris, a qual fi tindran los planters i criaderos competents per reemplaçar les plantes, arbres que moriran, cuidant també de reemplaçar-los de les millors qualitats, de quals fruits podrà menjar-ne la família del jardiner després d'haver donat el compliment al senyor marquès. Deurà tenir tots els jardins, també paraules que no s'entenen, i de més terreno dins son recinto sempre límpios, podant i estisorant els arbres segons espècie, ben escombrats els camins i constantment ben, no s'acaba d'entendre, la terra. Suposo que és entrecavada, acabada, però el terme no s'acaba d'entendre. Cavant-la i entrecavant-la, per això és a dir, fa servir una expressió, quan després sabem que diguem-ne és una tasca cultural d'acabat entrecavat, però fa servir un terme que jo no vaig arribar a identificar. Cavant-la i entrecavant-la per son millor cultiu i regant-la quan correspongui, de manera que no es faci crosta sobre la terra. Deurà també cavar almenys una vegada cada any i a temps oportú tot el bosquet de les alzines. Botànic, tingueu en compte això, 1845, botànic, laberinto, avellaners, tarongers i arbres de la carretera fins a la placeta i bellosar-lo sempre que convingui. No, no us deixo més perquè són totes aquestes clàusules. És a dir, en això realment requereix que ens ho mirem amb calma i ho estudiem perquè realment és un tresor. I què passa? El de l'italià, que no l'he transcrit perquè un té el temps que té, però el de l'italià és espectacular, perquè en el de l'italià és el responsable directament de la col·lecció del botànic. Ja veureu que després allò, remarco això del botànic perquè té la seva importància. Bé, aquest és el contracte amb Domenico Baguti. De fet, signa diversos contractes i aquesta és una documentació essencial. Després, quan ens referirem als registres econòmics, és fonamental per entendre com evoluciona la construcció del jardí i la intervenció de la gent que intervé en el jardí abans que Baguti i quan comença a intervenir Baguti. Però fixeu-vos, us llegeixo, això és la transcripció de la primera part, és a dir, del que veieu al full de mà esquerra, i que aquest contracte està signat el 14 de maig de 1798. Tingueu en compte que Joan Antoni Desvalls rep la propietat en herència l'any 1789 i comença a treballar al jardí de seguida el 1790. Per tant, aquí ja han passat uns quants anys.
I el contracte ens indica d'una manera bastant clara en quina situació estem i ens ajuda a entendre algunes de les coses importants que després la part de la documentació econòmica ens precisa. Hi ha altre tipus de documentació. Diu, estan entenent l'il·lustre senyor marquès de Llupià en la construcció de distintes qualitats d'edificis per passeig i diversions campestres en les terres de la seva heretat o torre d'Horta, i com lo més vast i regular d'ells, com són parets de mamposteria ordinària, excavacions, transports de runes i altres semblants, s'han fins al dia executat i poden anar a executar-se a continuació o renovació de distints ajustos sense comprendre en ningú d'aquestos part alguna de lo més primorós i delicat. I com d'altra part, lo senyor Domingo Baguti, escultor italià, de present en esta ciutat habitant, tinc ofert al dit il·lustre senyor la construcció d'algunes parts de dites obres compreses en lo just, los pactes i condicions que hauran d'estar treballades i que el dit senyor Baguti haurà d'haver per elles tot lo que per son ordre, com està proposat, se van expressar a saber. Les parts d'obres o edificis compresos en el present ajust estan breument indicats en los quadres següents a partes. Primer, en construir los dos templets amb columnes dissenyats i demostrats en los papers de perfil numerat de lletra A i en lo plano de lletra B. Són els planos que hem vist. Segon, han fet totes les baranes de balustres i pedestals del passeig de distemplets i escales com està indicat en lo plano de lletra B i en la part de demostrar de los perfils de lletra C i D. Tercio, en fer quatre escales de comunicació i va continuant, és a dir, va precisant. Fixeu-vos, què ens està indicant? Que hi ha una gran part del jardí que ja està, ja han començat i ja està feta. I això ens porta cap a la documentació econòmica. Gran part d'aquesta documentació econòmica correspon als registres de pagament perquè Baguti passa a ser el responsable, té una brigada de gent treballant i aleshores comencen a sortir tota una sèrie de gent que treballen en aquí. Si us hi fixeu, hi ha noms de tota una sèrie de gent i de cop i volta et comencen a sortir coses. Està assignat, ho veieu? Bueno, van pagant les quantitats. Ho dic perquè aquí comencen a sortir part dels operaris i de la gent que està treballant per ells. Un dels que surt aquí i que és l'autor de l'escultura d'Eco és l'escultor Oliver. En aquests anys, a Barcelona, i això estem parlant de quan surts... Sí, 14. Aquí tenim un dels escultors de Llotja, que era el senyor Manuel Oliver. Jo quan vaig escriure uns articles publicats a Revista de Catalunya, en el qual vaig aventurar, vaig ser absolutament temerari, però vaig fer una conjectura. Vaig dir, jo veig escultures de qualitat aquí en el laberint, veig més d'una mà i no sé el nom de cap escultor que hagi treballat aquí. Per tant, miro de jugar i aleshores dic, bueno, escolta'm, escultors d'aquest nivell i veig diverses coses. Bé, vaig dir que el més lògic és que hi haguessin treballat escultors de Llotja. Bueno, em vaig equivocar amb tots els noms perquè no en cap moment vaig pensar que alguna cosa l'havia fet el Manel Oliver i de tots els noms que vaig proposar, cap ha sortit a la documentació, però sí que ha sortit el nom d'Oliver. Hi ha més escultors. Hi ha més escultors. A veure, llegint amb calma la documentació, sembla que les dues figures dels templets van venir, les van comprar, jo crec que van venir d'Itàlia, no surt directament a la documentació, però sabem l'escultor que les va instal·lar, que és el marbrista Triscorni, italià, un tal Triscorni. I ara deixeu-me, perquè si... jo m'he armat un taco d'allò, portava tot de coses. Aquí, sí. Aleshores, què tenim? Doncs, a veure, és curiós perquè també una de les primeres notícies que tenim en relació amb les intervencions i les obres del laberint, de la finca, vull dir, és precisament el pagament amb un altre escultor. És un escultor relativament poc conegut, però que existeix, més d'un estil més barroc que no pas neoclàssic, que és un tal senyor que es diu, Josep Cabanyeres. És un escultor que ens surt. Després també una de les coses que ens surt és que en un moment determinat paguen diners a un senyor que és jardiner que es diu Joan Sol. Aquest senyor
amb l'any 1791, concretament durant el mes de març, el 19 de març, se li paguen diversos diners per plantar, és a dir, se li han comprat i se li diu que planti 60 teixos, 24 avellaners, 5 coms, 3 cerveres, 6 codonyers i 4 xiprers. Fixeu-vos que aquí ens estan ja començant a sortir elements de vegetació. Després, més endavant, i ara sí que en surt Andreu Valls, se li diu que ha de fer l'excavació d'una rasa de 6 pams de fons i 4 d'ample per plantar-hi tarongers, que és el camí que puja cap al laberint. És a dir, ara tenim tarongers. Una altra vegada més tenim que Joan Sol se li paguen perquè s'ha fet l'adquisició de nombrosos oms que diu concreta que són de muntanya i altres arbres, és a dir, 2 nesprers, 2 cerveres, 2 trèmols, 2 cirerers, a més de compres d'avellaners, bastants avellaners, i també indica que va fer 75 clots per plantar els arbres. I després tenim una notícia que és fonamental, que és cabdal. El dia 28 d'octubre de 1793 es va pagar a Francesc Magrans lo anivellar lo terreno destinat a fer lo bosquet o laberinto, rebaixant-lo per la part de dalt i posant la terra a la part de baix, a raó de 3 sous la vara cúbica. I això, tot plegat, totes aquestes obres pugen 292 lliures, 8 sous i 3 diners. Per tant, és la primera referència i tenim que el laberint es comença a fer, es fa tot el terraplenat, el 1793. 1793. Entremig de tot això hi ha tot un seguit de treballs de les mines de construcció d'aquelles, totes aquestes instal·lacions d'aigua que hem vist que està pagat. Evidentment, Andreu Valls ens va sortint d'una manera bastant clara a la documentació. Es dedica, fa tot tipus d'obres, però evidentment en aquests moments el tema de l'aigua és important. El 1793 també es comença l'excavació del Gran Safareig. És Francesc Magrans, masover de la Casa Pallós, l'excavació del safareig. I també doncs, es fan tot un seguit d'obres, perquè fixeu-vos, és a dir, el desnivell és important i estan fent obres. I aquí, el 1794, ens surt una de les coses que jo quan ho vaig veure em vaig quedar veient visions, perquè és una cosa que no m'ho esperava. El 19 de gener de 1794, Josep Mas signa una nota de pagament en què s'indica que Francesc Magrans, en l'excavació i terraplenat de l'àmbit del bosc per fer el laberint, va moure un total de 1.559 vares cúbiques de terra amb un peu i 8 polzades. Qui és Josep Mas? És Josep Mas d'Ordal, germà de Pau Mas d'Ordal, oncle de Josep Mas i Vila. Josep Mas és mestre de les fonts de la ciutat de Barcelona i acadèmic de l'acadèmia. És el responsable de la xarxa pública d'aigua de la ciutat de Barcelona i un mestre de cases de primer nivell, tot i que ha iniciat, diguem-ne, una modernització cap a aquest, diguem-ne, més que neoclassicisme. Classicisme és important, és l'autor del Palau Episcopal, és a dir, la que tenim a la façana de la Plaça Nova, és autor de la façana de l'Església de la Mercè, és a dir, és un senyor molt important. Què passa? Doncs que aquest senyor té una certa edat. Però bé, ja ens anirà sortint més. Seguim. Després també ens surt un altre personatge, que és els acords amb el fill del carnisser d'Horta i companys de Sarrià, que se'ls fa un pagament el 1794 per l'excavació dels valls o rases que s'han de fer als terrenys destinats al laberint, marcant un perímetre. Aquesta rasa ha de fer 4 pams d'ample, és a dir, 80 centímetres, i 3 de fondo, és a dir, 60. Els altres valls es faran a 3 pams per 3 pams. I és un sistema de pagament, és el pagament per cana lineal. És a dir, van avançant linealment i per aquí se'ls està pagant. Per tant, què vol dir? Que la implantació del laberint es fa el 1794. Fixeu-vos, Beguti no està contractat. I qui està manant a la construcció de l'obra?
Josep Mas. És a dir, el disseny del laberint i l'estructura, és a dir, fixeu-vos el que ens ha dit amb el contracte de Beguti, és a dir, el laberint està fet. Què ha de fer Beguti? Donar-li prestància, embellir-lo, el vol pujar de categoria, però la distribució dels camins, gran part dels camins, és una cosa que ja està feta. Josep Mas ens va sortint, hi ha més pagaments per fer les rases del laberint, i bueno, hi ha més dades i més altres coses. Tot això és abans de que es contracti el senyor Beguti. I fins i tot es trobem que el mestre Mas, com a director de les obres, hi ha un moment que el 1747 signa, és a dir, l'autorització perquè es facin 100 forats o clotes per plantar-hi ametllers. Són aquestes coses que va sortint a les notes que tenim de la documentació. Això es manté fins que entre el 1798 i 1799 tenim un procés de transició. I en aquest procés de transició, a veure, també tenim d'allò, és a dir, una de les coses que fan també els germans Mas és contractar rajolers i, per tant, tenen una bòbila pròpia, estan produint rajoles, estan produint balustres, és a dir, hi ha tota una voluntat explícita de tirar endavant l'obra. Quan tenim l'última referència als germans Mas? Doncs mireu, el mes de novembre de 1799, és a dir, Beguti està contractat, i es referència, el 16 de novembre, hi ha una lota de liquidació escrita per un molt jove Josep Mas i Vila, en nom del seu pare Pau Mas, perquè aquest darrer ja no pot escriure. És a dir, ja són molt grans i això ens explica part d'aquest traspàs de la responsabilitat. A la vegada que hi ha una voluntat explícita de canviar, de renovació. En els articles que vaig publicar a Revista de Catalunya, el punt de partida va ser haver pogut localitzar l'inventari testamental del fill de Joan Antoni Desvalls, la relació de llibres que hi havia a la biblioteca. I en la relació de llibres que hi havia a la biblioteca vaig intentar identificar-los, però un que va ser molt fàcil d'identificar, de fet dos llibres, eren els tractats d'arquitectura de Militzia, en els quals ell fa tot un seguit d'explicació de com és el jardí. I en aquí sí que és cert que estem en aquesta ratlla, perquè són publicats precisament per aquests anys. Què vol dir? Que Joan Antoni Desvalls està absolutament al cas i sobretot que en els anys següents, diguem-ne, hi haurà una voluntat de tirar endavant. Bé, a partir d'aquí doncs, ens van sortint i l'entrada en escena de Beguti hi ha tota una revolució en relació doncs, de gent que participa. Hi ha, doncs, és un treball amb equip. L'Oliver, Manuel Oliver, treballa amb l'escultura d'Eco, però treballa amb algú que deu ser el germà, el fill, el cosí o algun d'allò, un tal Vidal Beguti, perquè doncs, ho fan junts. Vidal Beguti és estoquista. I també fan tota una altra sèrie de coses. Amb totes aquestes qüestions sí que hi ha un moment en què ens surten altres dades. Per exemple, coses que també sorprenen una mica. No sé si recordeu que l'escultura que hi ha al petit laberint es diu que és el rei Mides. No és el rei Mides, és Silè, ho diu la documentació. És la figura de Silè. També tenim un problema de mala identificació iconogràfica d'una de les figures dels templets. Per què? Doncs perquè la documentació ens diu que és Dido, que és la reina matemàtica. Clar, és a dir, després tu entens perquè l'altra és Diana. I aleshores tu tens que és la deessa protectora de la natura i la personatge que és la reina fundadora de Cartago, i aquí tens una relació amb Barcelona perquè en aquells moments, encara que sigui míticament, es relaciona a l'origen de Barcelona amb els cartaginesos. I, de fet, per què és la fundadora de Cartago? Doncs perquè fugint de... ho diré demà. Oh, Déu meu.
Ai, ai, l'Odissea. Tinc un lapsus mental. De, no, la ciutat que Ulisses, d'allò, és a dir, com es diu? Bueno, és igual. De Troia, això. Fugint de Troia. Tinc un lapsus al cap. Fugint de Troia, doncs se'n va, i se'n va amb d'allò, i aleshores arriba a les costes del nord d'Àfrica, i el rei d'allò del nord d'Àfrica li diu, escolta, em voldria un terreny. I aleshores li diu, bueno, doncs escolta, el terreny que et càpiga amb aquesta pell de vaca. I aleshores aquesta senyora, que sabia de matemàtiques, diu, ah, sí? Diu, tot el perímetre és la superfície que t'agafi la pell de vaca. La talla fina, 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 i aleshores descriu un perímetre que li permet fundar la ciutat. Per tant, és una persona, què és? És la idea de la intel·ligència. Per tant, és aquesta, després quan hi ha moltes teories i moltes coses sobre el significat de totes les escultures i el programa iconogràfic, Joan Antoni de Valls és contínuament, i amb això és absolutament il·lustrat, és la ciència, la natura i la ciència, la matemàtica del coneixement i el respecte a la natura. I això és tot el programa continu, més tots els elements, diguem-ne, mitològics que es veuen en els relleus, però això és tota l'escultura present, tots els missatges que hi ha, és aquesta idea contínuament. I això és el que ens porta a una cosa, que és que a la documentació l'any 1808 comença a aparèixer el Jardí Botànic. 1808. I aquest jardí botànic, per la ubicació que se li dona, és el que anomenem el jardí romàntic. Vaig passant perquè així són més dades d'aquestes. És a dir, tota aquesta documentació és important. El jardí botànic. I aquest jardí botànic es situa en el jardí romàntic. El que passa és que aquí és on hem de començar a encaixar elements cronològics. 1808 és en el moment en què arriben els francesos i la família Desvalls surt per cames. Però també l'any 1808 és en el moment en què hi ha hagut un debat entre l'Acadèmia de Cirurgia, que tenim l'edifici aquí al davant, i l'Acadèmia de Medicina pròpiament establerta, que al mateix temps també està vinculada a l'Acadèmia de Ciències i Arts, tots dos volen fer un jardí botànic. I al final, el jardí botànic pròpiament de la ciutat se l'emporten els cirurgians, però acaba aquí amb un cert embolic. I el qui al final troba la solució posant-hi com a director a un metge militar, però que també és de l'Acadèmia Medicopràctica de Medicina i també és membre de l'Acadèmia de Ciències i Arts, i que li donen la càtedra de botànica, és Joan Francesc Vehí i Fonseca, que precisament guanya aquesta càtedra del 1808. I aleshores entenc això, la documentació és claríssima, t'està parlant del Jardí Botànic. La qüestió és que entenc que aquí haurem de buscar la documentació de la Real Acadèmia de Ciències i Arts per veure, aclarir què és el que està passant amb aquest Jardí Botànic. En qualsevol cas, tenim dos llistats de plantes. Tenim referències diverses sobre les plantes de Leverín, van sortint, però tenim dos llistats de plantes. Aquest que teniu aquí és el llistat fet l'any 1815. Són aquests dos fulls i és una relació d'arbres i arbusts. Està força bé. És interessant, molt interessant. Però el que ja és absolutament fora mida és aquest altre, de 1854, és a dir, del net. Fixeu-vos, catàlogo de les espècies i varietats existents en els jardins e invernàculos, en plural, del laberinto en febrero de 1854. Són 30 pàgines. 30 pàgines. Escrites amb això, anem fent. Jo m'he dedicat a transcriure, intentar identificar-les, algunes els noms no els entenc, d'altres els noms no es nota. No l'he acabat de transcriure. En aquests moments estic... Ui, falta un paper. Estic a la I i porto 462 entrades. És espectacular. És espectacular. És a dir, tenien de tot. I és una cosa que és fantàstica. Per exemple, perquè, i és una cosa que hem pogut identificar, i amb això agraeixo amb el Lluís Abad perquè em va donar un cop de mà, mira't això, mira't allò, quan vam topar, clar, hi ha les camèlies i les efetes. Sabem exactament quines varietats hi havia al laberint.
quines varietats hi havia en el laberint. I algunes encara existeixen. Una cosa és que tinguem la capacitat de comprar-les, però encara estan al mercat algunes d'aquestes varietats. És una cosa que és, us asseguro, és absolutament espectacular. Espero el dia... Bueno, hi ha diverses persones de Parcs i Jardins que estan frisant que acabi aquesta transcripció perquè volen aquesta llista. Volen aquesta llista perquè és realment... És una cosa que és espectacular. Penseu que costa realment fer aquesta transcripció perquè és aquesta lletra de fil típica del segle XIX que és dificilíssima d'entendre i, a més, els noms científics no sempre estan ben escrits i, a més, moltes vegades, amb aquell esport que tenen els botànics, el nom no és l'actual i, aleshores, trobar el sinònim és que, tot i que, evidentment, les bases de dades internacionals de botànica són un... Bueno, són un miracle perquè et simplifiquen molt la feina, és una feina molt entretinguda. Bé, acabo amb aquesta cita. Això és un extracte del panegíric que va fer un membre de la Real Acadèmia de Belles Arts, d'Art i Ciència, m'he confós, a la mort de Joan Antoni Desvalls. I és un panegíric absolutament exagerat. Jo, precisament, m'hi vaig referir en aquests tres articles de la... que vaig publicar a Revista de Catalunya. Jo, diguem-ne, part del meu argumentari era que, com a tot panegíric, era una exageració i era una mica passada de voltes. Evidentment, la figura de Joan Antoni Desvalls no es pot menystenir, és un personatge molt important, però no es pot menystenir. Ara, en aquests moments, he rebaixat d'una manera dràstica la meva consideració sobre l'índex d'exageració. Crec que és exagerat, però tampoc massa, perquè el que ens demostra l'abast i la magnitud de l'obra del jardí a la finca d'Horta, emprès per Joan Antoni Desvalls, és que realment tenia la intenció de fer una cosa fora mida. I que quan el rei Carles IV li va fer aquella observació de «escuchi esto es mucho para un particular», l'altre, jo crec que era un senyor muy echado pa'lante, i quan li va dir «pero demasiado poco para un rei», tenia molt clar qui era el senyor Joan Antoni Desvalls, dels recursos que tenia i la voluntat de fer-se un jardí realment espectacular, que és el que és el laberint d'Horta. Bé, amb això acabo. No sé quanta estona he estat xerrant, perquè sempre m'enrotllo com una persiana o dues, però bé, moltes gràcies per la paciència. Si hi ha alguna paraula, alguna... pregunta o algú que vulgui prendre la paraula. Ai, tremolo. Tremolo. Bé, un parell de coses. Una, bueno, abans que res, una felicitació fantàstica, perquè, esclar, això canvia molt doncs, la visió de l'origen d'una de les grans monuments d'aquesta ciutat, eh? Aleshores, un parell de preguntes. Una, a Vilanova diuen que la masia d'en Cabanyes, doncs, que la va fer, que molt possiblement la va fer Beguti, però em sembla que no hi ha documentació, em sembla. Però, bueno, per deducció i tot plegat, doncs, s'ha dit i que hi ha allà aquell, a dintre de la masia hi ha la maqueta i tot plegat. Bé, només la pregunta era si a través de la documentació que has vist pot haver-hi alguna corroboració d'això. Jo, deixem que em respongui. És a dir, evidentment conec la referència. A veure... Jo amb això no he trobat cap referència que permeti vincular-ho. I d'altra banda, el qui domina i ha fet, sap, diguem-ne, és qui ha fet l'adaptació i la reclassificació i reordenació dels fons a l'Arxiu Nacional
és Josep Fernández Trabal, que és l'autor de la monografia, i no en diu ni ase ni bèstia. No sé si hi ha o no hi ha documentació. En qualsevol cas, és una cosa que em sembla molt lloable l'opinió d'Oriol Pidecabanyes, però jo com Sant Tomàs. Fins que no surti el document... A veure, escolta'm, jo sóc el primer que ha fet conjectures, però quan faig conjectures, dic, això és una conjectura, i és el que vaig fer amb els articles de la Revista de Catalunya. Vaig dir, ara potser dic una cosa que és una animalada, el que passa és que aquí la lògica em diu que algú de Llotja hi hauria d'haver. I mira, doncs mira, ha sortit l'Oliver. I també hi ha més escultors, a banda d'aquest Triscorni hi ha algun parell de noms més. L'altra cosa era, i s'escapa al laberint, però és que el Desvalls de finals del 19, que ara no me'n recordo com se deia... Sí, Joaquim. Joaquim doncs, Desvalls i Sarriera. Sí, doncs aquest senyor era un fotògraf aficionat molt important. Ah. I aquest senyor va guanyar un premi internacional de fotografia, no sé si a Londres, a 1890 i pico, que jo, quan vaig fer la història de l'art català, que ho vaig saber, vaig posar-me en contacte, però és clar, això era el 1983, i ja no sé ni amb qui vaig parlar, vaig posar-me en contacte amb els Desvalls d'aquell moment i vam poder reproduir la fotografia que s'havia premiat a Londres i la vam posar tota pàgina a la història de l'art català. Ostres! És una fotografia molt divertida d'uns personatges que estan mantejant un nen i la foto està feta just en el moment que el nen està en l'aire i tal. Està, i està en els fons. Sí. O sigui, això... És a dir, ara quan has dit això he pensat, quan arribi a casa miraré el llibre de la història de l'art català i miraré la foto, però és que sé perfectament de quina foto m'estàs parlant. Foto preciosa, espectacular. I que, a més, jo això ho vaig saber perquè... Ho explicava un diari de l'època i vaig dir, home, doncs la família Desvalls encara existeix, doncs anem a veure si tal. I sí, va sortir la foto i, esclar, jo sempre he pensat que si aquest senyor guanyava premis internacionals de fotografia, des del punt de vista de la història de la fotografia, és molt important també. Per tant, la pregunta era si això també ha passat a l'Arxiu Nacional. Sí. Sí. És a dir, et dic, és en jo et dic, jo aquesta, aquesta fotografia la tinc vista precisament a base de remenar. A veure, ho pots comprovar fàcilment perquè si te'n vas al cercador en línia dels arxius de la Generalitat, està allà i està reproduïda en baixa resolució, però la trobaràs. És fantàstic perquè, esclar, jo pensava en aquell moment, aquell marquès doncs estava molt content del seu besavi, però que 30 anys després, a lo millor, aquells vidres doncs, estaven perduts o trencats o tal. O sigui que estic molt, molt content de saber això. I una altra pregunta, això està destinat a publicar-se, suposo. Sí, però quan acabi, perquè encara no ha acabat de buidar tota la documentació. Bueno, però és que aquí poden sortir-ne més d'un d'això. Sí, no, el que passa és que a veure, és molt important perquè hi ha una part, és a dir, això, a veure... aquí ja, diguem-ne, jo això ho vaig començar com un interès personal i aleshores, doncs, abans de que jo entrés a treballar per Sis Jardins. I aleshores, a veure, en aquests moments és una cosa que amb tota la feina que estem fent, doncs, des de Jardins Històrics, la part Sis Jardins, que inclou precisament una de les coses que hem sigut nosaltres que ho hem tirat endavant, que és que es tirés endavant l'expedient perquè el laberint d'Horta fos declarat monument nacional. Ostres, encara no ho és? No. L'única cosa que ho era era la torre. No. A veure, tot és molt complicat i molt difícil, però no caurà. És a dir, tot costa molt. I estem lluitant i portem molta feina silenciosa perquè tot és molt difícil. No caurà. Tranquil·la que no caurà. Espero. Però la intenció és que no caigui i en principi no caurà. És a dir, l'any 1946, Franco, quan va declarar tots els castillos espanyols monumento nacional, aunque estén en ruïnes, doncs va protegir la torre. I després, quan es va fer el catàleg municipal, l'any 78, l'Ajuntament sí que va fer tot el conjunt
bé cultural d'interès local perquè és fins al punt màxim que podia protegir. I aleshores, en el seu moment, quan es va fer la Llei Catalana de Patrimoni l'any 93, doncs, senzillament la Generalitat no, d'ofici no ho va elevar, suposo perquè desconeixien que la Generalitat Republicana sí que ho havia fet. I ara, precisament, doncs, a partir d'aquesta recerca i del que hem anat avançant, vam tenir claríssim, i la sol·licitud que es va presentar d'acord amb patrimoni de l'Ajuntament va ser construir aquest argumentari. Miri, és que això sabíem que era molt important, però és que ara ho és molt més. És a dir, la dimensió que ha agafat, i que, bueno, i ho veus, és a dir, veus el que és a dir, la consistència i l'amplitud doncs, que té aquest jardí, doncs, i aquesta és la idea. Doncs com que quan la Direcció General de Patrimoni elabora un expedient de declaració de vecín, que en diuen, de bé cultural d'interès nacional, doncs abans d'això ens el porta aquí a l'Institut d'Estudis Catalans i que alguna vegada n'hem tombat algun, però en aquest cas no el tombarem, no? En aquest cas li farem un arc triomfal i... Espero que sí. És molt bé. Alguna pregunta més? Això. De l'estreaming tampoc ningú ha comentat. De l'estreaming no hi havia res, oi? No. No, va. Jo crec que he acabat amb tothom. No, jo només volia afegir informació paral·lela, per creuant dades, que ja saps que sempre tu i jo anem creuant. I... Ah, perdó, que no em sentia. El que volia comentar també és afegir sobre la qüestió aquesta del Jardí Botànic del 1808. Dic, tenim tot aquest treball que vam fer referent a la Reial Acadèmia de Ciències i Arts, que ja n'hi ha un protojardí botànic quan ell era el president de la Reial Acadèmia. I tenim el nom de la persona que hi havia i que estava fent aquell jardí i les relacions que tenia amb Aranjuez. Totes aquestes vinculacions, dic, les tenim ara, per tornar a posar-les ara sobre la taula i creuant amb tota aquesta informació. Jo crec que és una... A veure, això és una del que s'està fent des... 1803, Sí, des de Jardins i Jardiners, és aquesta feina de formigueta que s'està fent, però que s'està construint la trama, i és una cosa que és molt difícil d'anar seguint, però a mida que es van aclarint les coses i vas fent aquests cosits i vas refent aquesta trama, les coses comencen a adquirir consistència i veus que hi ha... El que passa és que és una d'aquestes coses que passa en aquest país, és a dir, els daltabaixos històrics que ens hem patit creen un efecte guadiana molt salvatge. I aleshores hi ha les coses que es perden i en alguns àmbits, com és en aquest cas doncs, de la cultura de jardineria del país, doncs et trobes amb això, amb aquesta espècie de deserts, i és una feina que costa moltíssim, però és que realment crec que val la pena de fer. Uh-huh. I aleshores, bueno, de tant en tant et toca la grossa Nadal, que és el que ha passat aquí. Però... sí, o l'Euromillones, però... Has datat el 1793, la creació del laberint, i tenim una descripció del baró de Maldà passejant pels jardins, tot just recent plantats. Sí, per això. Però és una d'aquestes coses que també t'està donant aquells... sí. No, però és que dius, les coses no em quadren. Però tingueu en compte que això, és a dir, quan es va resseguint amb la documentació econòmica, l'esforç que fa Beguti de cara al 1804 en relació amb la visita del rei és molt important. És a dir, fan un esforç tremendo per realment posar la finca en condicions per la visita del rei, i la cosa és important. És a dir, és una cosa que realment es veu. Però bueno, és a dir, d'acabar de agafar tota aquesta col·lecció de documentació i muntar-ho. I a més hi ha una part que està aquí, una part que està allà, has de començar a creuar totes les dades. Farem. I és entretingut, però us asseguro que és, bueno, és lent, com totes, és a dir, la història és una feina molt lenta. Però bueno, anem fent. Dos molt bé. Bueno. Agrair la presència de l'Albert, i si en cas donarem l'acte per acabat. Moltes gràcies a vostès.